Bon dia, xics! Anem a descobrir coses sobre l'energia, d'acord? Per exemple, si tenim un xiquet que està agafant energies, menjant-se un gelat, veritat que sí? L'energia és la capacitat que té un element, una persona, un animal, per a produir un canvi. Hm? Nosaltres, en la natura, podem trobar diferents formes d'energia. Per exemple, l'energia química eh, és la que produeix canvis, com quan s'oxida el ferro, o com quan es crema un trosset de fusta. Energia química. Energia mecànica. És la que produeix el moviment. Per exemple, el vent, energia cinètica, o el motor d'un cotxe, també té energia mecànica. Energia lumínica. Produeix llum. Energia sonora. Produeix sons. Energia elèctrica. Produeix electricitat. Energia tèrmica produeix calor. Les diferents energies provoquen canvis. Si comença a fer calor, és un canvi. Si comença a haver-hi so, també és un canvi. veritat que sí. Per aconseguir energia, nosaltres podem recórrer a diferents orígens, a diferents fonts. Tenim fonts d'energia renovables i fonts d'energia no renovables. Les fonts d'energia renovables són les que no s'acaben, les que no s'esgoten. Por ejemplo, el sol no se esgota, el vent no se esgota, la agua en movimiento no se esgota, son eh, fondos de energía renovables. Y los fondos de energía no renovables son fondos de energía que están limitados, que has de buscarles molde y pueden acabarse. Por ejemplo, el petróleo, es mineral radioactivos, el gas natural, fons, son fondos de energía no renovables porque pueden esgotarse en la Tierra a clasificarles, ¿vale? Agua en movimiento. ¿Es renovable o no renovable? Es renovable, molve. Energía cinética es el que crea. Cinética significa de movimiento. Energía, eh, energía del sol. ¿Renovable o no renovable? Renovable, molve. El sol dona energía lumínica, luminosa, y también dona energía calorífica, dona calor. el petroli, renovable o no renovable? No renovable. El spouse de petroli, ni a vegades que costa molt eh, agafar petroli. Del petroli obtenim gasolina i gasoil. El, el vent, energia renovable o no renovable? Sí que és renovable. Energia del vent, energia de moviment, cinètica. Energia del carbo, la font d'energia de del carbo, renovable o no renovable? No renovable. Hem de buscar-la en les mines. Veritat que sí? El carbó l'utilitzem en les calderes, per exemple, o per a produir electricitat. El gas industrial. Renovable o no renovable? No renovable. També s'esgota. El gas de les cuines, per exemple, és no renovable, veritat? I els minerals radioactius, que són perillosos. Renovable o no renovable? No renovable. L'urani, per exemple, està contat en el planeta i és perillós. Els minerals radioactius s'utilitzen en les centrals nuclears per a crear energia o no, normalment per a crear electricitat. Repassem. L'energia és la capacitat de produir un canvi. L'agafem de les fonts d'energia. Les fonts d'energia poden ser renovables, si no s'esgoten mai, o no renovables, si poden tindre un fi, si són limitades. Adeu!